sacarlos de aquí.
Dios Padre nuestro, que con admirable providencia gobiernas al mundo, atiende nuestros ruegos por nuestra ciudad, para que la sabiduría de sus autoridades y la honestidad de sus ciudadanos robustezcan la concordia y la justicia y podamos vivir en la paz y el progreso constante. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo, en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Señor alcalde, autoritats de la ciutat, esteres, germanes i germans tots del Senyor, és un moment d'acció de gràcies a Déu per 773 anys de la Carta Pobla, 2 anys després de la reconquesta de València. Pràcticament el regne de València i el començament de Vinaròs com a ciutat van unides. 773 anys en la que hi ha una història comuna, quantes coses hauran passat al llarg d'esta història, però sobretot 773 anys que vos mouen a donar gràcies a Déu per tot el que ha sigut aquesta història, per totes les tradicions, per tot el que ha anat configurant la vostra història com a poble, en la que la fe cristiana ha estat un element configurador d'aquesta història. I també un moment de pregària, un moment de súplica. Li hem demanat al Senyor per a que continueu vivint en pau i en justícia. El millor d'un poble, el millor d'una ciutat, és que els ciutadans puguen viure units com a germans, puguen viure en pau i en justícia, i que les seues autoritats siguin servidores d'eixa pau i d'eixa justícia. I si viviu així, complireu molt més anys com a ciutat i com a poble. És per a mi un honor haver presidit este solemne cant del de Déu, que és un cant d'acció de gràcies antiquíssim en l'Església, per a les grans festes, per a les grans solemnitats, i que el Senyor continuï beneint-vos amb la seva pau i amb la seva gràcia. El Senyor siga amb vosaltres, que us beneixca Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos-en en pau.
Estem aquí dins de l'Ajuntament de Vinaròs amb l'alcalde de Vinaròs, Juan Bautista Juan, en un aniversari de la Carta Pobla de Vinaròs, una mica passat per aigua. Sí, la veritat que un dia bonic de celebració, d'aniversari de la ciutat, de lliurament del distintiu especial Grinyó Ballester, que ha recaigut sobre l'Associació Cultural Amics de Vinaròs i, en definitiva, un dia de celebració, no? Però, com bé dia, una miqueta passat per aigua, que pareix que ara al final, en el repartiment del pastís, en celebració d'aquest aniversari de la ciutat i oferit per l'Associació de Pastissers del municipi, una jornadeta un poc humida al final. Com molt bé ha dit vostè, un Grinyó Ballester donat a l'Associació d'Amics de Vinaròs per la seva feina que han fet al llarg de tants d'anys. Sí, quasi bé 40 anys des de la seva fundació, des del seu origen, una associació que des del principi, dia a dia, ha treballat incansablement per difondre, mantindre i poder fer recerca de tot allò que ens fa ser poble, que ens fa ser orgullosos de ser vinarossenc, com diem, en aquest treball per la cultura, pel patrimoni, per la història, per les tradicions d'un poble com Vinaròs. Per tant, jo crec que un digne mereixedor l'associació d'aquest distintiu, d'aquest lliurament de Grinyó Ballester de la ciutat, i que en el dia d'avui hem tingut el goig de poder fer en el Saló de Plens, en el recolzament, també cal dir-ho, en el recolzament de tots els grups representats per l'Ajuntament i, per tant, en màxima satisfacció de poder otorgar, com dic, este premi, este lliurament i aquesta distinció a l'Associació Cultural Amics de Vinaròs. A més, una vegada acabada aquesta distinció s'ha fet el tradicional Te Deum a la capella de l'Església Arxiprestal. Sí, i a més també agrair, com no, la presència del senyor bisbe, d'Enric Benavent, que ha tingut a bé oferir-nos la seva presència en el Te Déu que han tingut entremig de la celebració del Grinyó i del repartiment del pastís de la ciutat, i per tant també agrair-li al senyor bisbe que ens hagi acompanyat en aquest dia d'aniversari de la nostra ciutat. Un dia d'aniversari, però que ja són una setmana plena d'activitats. Vinaròs no para, acaba l'estiu, comencen els actes de la Carta Pobla i són més actes i més activitats per a la gent del poble. La veritat que jo crec que 773 anys d'història fan que des de la regidoria de Cultura també se commemoren i se celebren en diferents dies tots els actes que vinculen el que ens fa ser poble, el que ens distingueix com a ciutat i que ens fa estar units i poder seguir pensant en una llarga tradició de municipi. I per tant, com bé diu, innumerables actes que també s'organitzen que venen a cavall de tot el que ha vingut sent aquest estiu en totes les seues celebracions. Suposo que a termes generals satisfet per l'ocupació que hi ha hagut turística durant l'estiu.
Pues la veritat que en l'àmbit del turisme jo crec que ja van començar amb bon veu des de la celebració de la Setmana Santa, després de tindre també el goig de poder haver estat declarada festa d'interès turístic autonòmic i que ha fet que la presència de gent de fora que ha vingut a visitar-nos ja sigués més abundant que la resta d'anys anteriors i que ha propiciat que tot l'estiu hagi vingut, com bé dia, jo crec que més que una satisfactòria presència de visitants i que en definitiva han vingut a disfrutar de lo que ofereix el nostre municipi, que no tan sols, com bé tothom coneix, no és tan sols platja, sol, sinó que crec que Vinaròs té gastronomia, té cultura, té tradicions i en un any, com no, de màxim esplendor del nostre patrimoni, com ha sigut la recuperació a través de la llum de les imatges, de la recuperació de l'art prestal i d'aquesta exposició de Pulquera Magistri de tot el que és el patrimoni de la nostra ciutat. A més a més, un patrimoni que no deixa de donar sorpreses per les recents descobertes que s'han fet a la Casa de la Vila. Pues sí, la veritat que cada dia en tota la recerca i en tots els treballs que intentem des de l'Ajuntament, en tota la cura i en tota la humilitat, fer allò que ens correspon, que és adquirir un immoble que ha sigut l'antiga Casa de la Vila, que estava en titularitat privada, i no tan sols la seva adquisició, sinó a través d'un taller d'empleo ficar-la en valor i restaurar-la, han tingut la grata sorpresa de trobar pintures murals com estan en la Iglesia Arciprestal, no? És a dir, l'edifici més antic de la ciutat, trobem que té part de pintures en les seues parets i, per tant, en aquesta satisfacció i en aquest treball que correspondrà de restauració i de manteniment d'aquest patrimoni de tots. Alcalde de Vinaròs, Juan Bautista Juan, moltíssimes gràcies per atendre el micròfon de Canal 56 i el deixem tranquil ara que pugueu gaudir d'aquesta magnífica tarta feta pels pastissers. A vostès i moltíssimes gràcies i felicitats per a tots els vinaròsencs en el dia d'avui.